A la coneguda com a plaça de Salmodaina d'Artà es concentren hores d'ara centenars de persones. Han acudit per animar els participants de la Mallorca 312. I també per gaudir de la festa. Tampoc no havia entrenat gaire, ho he passat molt malament. Però bueno, venir aquí a Salmodaina a fer dues cerveses, tot se cura. L'impacte econòmic que té aquesta cursa a la zona és indubtable i sorprèn fins i tot els que varen impulsar la iniciativa. Primer any em recomptarien dues cervesetes, dos gintònics i per amunt, per amunt, per amunt. I cada any va més i festa. Tothom vol arribar aquí per acabar. Això, l'únic, festa. Empresaris de tots els sectors reconeixen que la demanda es dispara aquests dies. No tenemos bicicletas, todas las bicis son reservadas. Tenemos en la isla más o menos 4.500 bicicletas. I és que la cursa atreu gent de tot el món. És la setena o vuitena vegada que venc. L'illa m'atreu una i altra vegada. És la meca pel ciclisme. Té bones muntanyes, bon temps, bon menjar. Dues expertes de la UIB duen anys fent un estudi d'impacte. Més o menys cada participant són uns 1.300 euros, 1.400, Ventura 10, 11 milions d'euros és el que ens movien l'any passat. Cada any passam unes enquestes als participants on se li demana quina és la despesa que han fet per comerços, per restaurants, per oci, per cultura, de transport, d'allotjament. En quants d'acompanyants venen? Amb l'edició 2023 encara en marxa, els organitzadors ja estan rebent peticions del cara al 2024.